Bona nit, com esteu? Som els del Tot Plegat i som aquí per intentar fer d'aquesta estona de programa la millor manera de començar la setmana. Avui anirem fins a l'Ametlla de Mar per parlar amb en David Güell sobre la travessia que va iniciar ara fa un mes per denunciar la situació dels refugiats i les refugiades en el mar Mediterrani. A més, rebrem la visita de la cap de l'oposició, Maria Àngels Pujals, i la líder de Tossa Unida, Gisela Saladic, perquè ens valorin quina ha estat la gestió del govern municipal pel que fa a la pandèmia de la Covid-19. A més, l'Artur m'acaba de dir que per avui ens ha preparat un joc. Veurem, doncs, quina ens té preparada. I després, com cada 15 dies, gaudirem d'un nou Tossa Natura, amb en Rodri. Però, com sempre, com cada setmana, tot això ho faran possible a la meva dreta, amb Marc Carrillo. Marc, bona nit. Bona nit, Carles. Com estàs? Bé, de moment bé, esperant que entri l'altre fenomen. I a la meva esquerra, l'Artur Robau. Artur, bona nit. Bona nit, Carles, bona nit, Marc, aquí el fenomen hi ha entrat. I abans de començar, deixeu-me dir dues coses. Que tampoc estan apuntades en el guió. No, no estan apuntades al guió. Una, que és que... Bueno, sabeu què? Seguim, mascaretes... D'acord, doncs les dues coses que volia començar el programa, una és dient que, bé, nosaltres això ho fem voluntàriament, no veiem ni un duro, ni un euro, però és que ens hem trobat que no hi ha tinta a la impressora de la tele. Tampoc demanem que això sigui ni Mediaset ni Antena 3, però, home, senyors i senyores de l'Ajuntament, a qui correspongui, que l'impressora tingui tinta, que tingui un xic de tòner, doncs tampoc seria molt dispendi. Com era això? 6 o 7, no? Per 21... Sí. Està de camí la tinta. Està de camí. Sí. Ja s'han fet les gestions pertinents des de TV Tossa perquè al més aviat possible tornem a tenir tinta. Molt bé. I la segona cosa? I la segona cosa és desitjar una pronta recuperació en Carmelo, que el tenim fotut, que es va lesionar anant en bicicleta. Carmelo, ja tenim una edat i no es pot anar fent l'animal por ahí. Doncs això, recupera't aviat i que et sigui lleu. Dit això, aquests dos apunts que no estaven al guió, anem ara ja sí al bloc informatiu d'avui, Marc, i anem a saber, a descobrir quina és a dia d'avui la situació epidemiològica del nostre poble. Sempre em toca a mi donar les males notícies, l'Artur per això s'escaqueja. Per això està més ben vist ell que jo. Però bueno, sí, parlem d'una situació que a Tossa de moment està millorant respecte a les 2 setmanes anteriors. Ara actualment tenim els últims 7 dies 6 casos comptabilitzats positius al municipi i els últims 14 dies a un total de 20. Això fa que l'índex de risc actualment estigui en 385,44 punts i que l'RT ara mateix sigui de 1,10. Ja estem veient que en els últims dies, recordem fa un parell de setmanes o 3 que estàvem a 2 o 2,50, ara ja estem a 1,10 i recordar que l'RT, si és superior a 1, vol dir que l'epidèmia està creixent. De moment aquí tot sembla que estem baixant, sembla que els contagis van disminuint, però hem d'anar una miqueta amb peus de plom perquè, tal com hem anat informant les últimes setmanes, també tenim novetats i en els propers dies es aniran sabent i sumant nous casos. Per tant, com bé deies, prudència i sentit comú. Artur, si et truquen des d'un d'aquests telèfons que ara direm, l'hem d'agafar, perquè pot ser que ens truqui un rastrejador de contactes de la Covid-19. Doncs sí, Carles, el Departament de Salut ha fet una piulada a Twitter per donar a conèixer els números que apareixeran a la pantalla del mòbil si et truca un rastrejador de contactes estrets de Covid-19. Concretament són aquests, el 93 401 3300, que en Marco sobreimpressionarà. Fa molta il·lusió això de fer aquí. O el 93 642 57 70. Per tant, important que guardem aquests telèfons mòbils a la nostra agenda de contactes perquè si ens truquen, allò que fem a vegades que no agafem el número si no sabem de qui és, doncs aquests números sí que els hem d'agafar perquè poden ser rastrejadors que ens diguin escolta, has tingut un contacte proper, has de fer això o has de fer això altre. I Marc, fre a 15.000 noves cases a la Costa Brava. Doncs sí, el Pla de Protecció del Litoral de Girona enterra polèmics projectes com la urbanització d'Aiguafreda de Begur o la cala de Morisca de Tossa de Mar. No obstant, el govern s'ha fet enrere en el sector de Pola i Giberola, que en el document inicial preveia desclassificar i finalment serà l'Ajuntament qui decidirà si extingeix l'àrea a construir o bé redueix el sector. I anem a una altra notícia, Artur, perquè s'ha suspès la popular i ja tradicional Run Festival. L'Ajuntament de Tossa, conjuntament amb WeFeel, l'empresa organitzadora del Run Festival de Tossa,
ha decidit suspendre la prova esportiva que s'havia de celebrar el 13 de desembre per la seguretat i la contenció de la propagació de la Covid-19. Marc, és una suspensió que ja ve d'un aplaçament, perquè si no recordo malament és una prova que s'havia de celebrar mesos abans, però que es va esperar des de l'Ajuntament a veure si la situació epidemiològica millorava. Si no recordo malament, crec que s'havia de celebrar al setembre, a principis de setembre, es va aplaçar, com bé has dit, Carles, per aquest dia de desembre, però tal com s'està la situació i tal com s'ha estat produint amb totes les activitats pràcticament, s'ha obligat a la suspensió. Recordar que la Run Festival porta molts corredors al poble, que són unes dates complicades a nivell d'aquí, del turisme, perquè ja són a finals d'any, com aquell qui diu, i aquest any doncs, també una malaurada notícia que es suma ja a les que portem acumulades. Sí, la suspensió del Carnaval, també, aquestes suspensions de tots aquests actes o esdeveniments multitudinaris que per culpa de la pandèmia s'han hagut de suspendre. I els que no s'aturen són els de la Penya Blaugrana, Marc, perquè han iniciat un concurs literari sota el nom Penya Blaugrana. Doncs sí, Carles, com bé has dit, el seu president, en Joan Navarra, que per cert, jo quan sento Penya Blaugrana, com que tinc una situació amb l'Artur pendent, em poso nerviós. Encara no t'heu fet el carnet? No ens hem fet el carnet. Bueno, a poc a poc. Jo ja el tinc, no? Va dir en Joan? Tu ja el tens preparat. A nosaltres ens ha dit que, crec que ara ho podràs veure en el vídeo, però ens ha enviat un recado, que es diu, un missatge subliminal per darrere, i ens ha atacat directament. Crec que li acabes de pujar al càrrec a en Joan, has dit president, és vicepresident. Ah, vicepresident, bueno, perdó. Encara no és president. Encara no és president, però ho serà. Veiem el vídeo que ens ha enviat en Joan. Bona nit, Carles, bona nit, Artur, bona nit, Marc. Què tal, com esteu? Doncs avui us puc anunciar que des de la Penya Blaugrana de Tossa acabem d'engegar una nova iniciativa, un nou projecte en forma de concurs. En aquest cas es tracta de la primera edició del concurs literari de relats curts de la Penya Blaugrana de Tossa. Us en faré 5 cèntims molt ràpid perquè sapigueu de què va. Es tracta d'un concurs de narracions on hi podran participar tots els alumnes de l'Institut de Tossa de Mar entre primer d'ESO i segon de batxillerat. També en aquest cas tots els que siguin familiars de socis de la Penya Blaugrana i que no estudin a l'Institut de Tossa i tinguin entre 11 i 18 anys també hi podran participar. El concurs es dividirà en 3 categories. La primera és primer i segon d'ESO, la segona serà tercer i quart d'ESO i la tercera serà primer i segon de batxillerat. El tema a tractar serà la Covid a Tossa. Potser pensareu que no ens hem trencat massa el cap, però creiem que aquest any era el tema que es tenia que tractar i tenim moltes ganes de llegir el que hi tenen a dir el jovent i que també a ells els està afectant molt en tot el seu dia a dia. El concurs tindrà un termini d'entrega de les narracions, serà fins al 22 de desembre i l'entrega de premis serà durant el mes de gener. En aquest cas, la data del lliurament i la ubicació encara està per definir. Sempre serà depenent de la situació sanitària, de les mesures que haguem de prendre. Un cop puguem definir-ho, doncs ho anunciarem de seguida. Tenim una tablet molt xula per cada guanyador de cada categoria i, a més, cada participant que ens entregui la seva narració rebrà un llibre a canvi. Tots els que estigueu interessats a participar en el concurs, doncs podeu consultar les bases del concurs tant a l'Institut de Tossa com a la Biblioteca Municipal, com també a les xarxes socials de la Penya Blaugrana, Instagram, Facebook, i per qualsevol dubte doncs, us podeu posar en contacte amb nosaltres per e-mail o a través de xarxes socials, us contestarem sense cap problema. Abans d'acabar, m'agradaria des d'aquí donar les gràcies a l'Institut de Tossa, qui des del primer moment ha mostrat una total predisposició per poder portar a terme aquest projecte i ens han donat un cop de mà en tot el que hem necessitat. Gràcies i espero que puguem continuar col·laborant en un futur. Sí, Artur, Marc, l'última vegada que ens vam veure teníeu pendent fer-vos socis de la penya. Jo us ho seguiré recordant. Una abraçada a tots els amics del Tot Plegat. Que vagi bé. Adéu, adéu.
I nois, el dia 25 de novembre és el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Doncs sí, i això sí que és realment una pandèmia que s'ha d'erradicar, són fets lamentables, i que, bé, el dia 25 és aquest dia internacional i l'Ajuntament de Tossa, amb tota la vila, faran diferents actes. N'hi ha un el mateix dia 25 a les 10 del matí a través de Zoom, d'aquesta plataforma que ens permet connectar-nos amb gent de tot el món, i veureu publicat aquest enllaç de Zoom a les xarxes socials del Tot Plegat, que el compartirem. Per tant, si algú està interessat en ser partícip d'aquest acte, ha d'entrar al Facebook del Tot Plegat i poder accedir a aquest enllaç, i a més també anirem publicant totes les iniciatives que es faran des de Tossa per aquest dia 25 de novembre, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Un dia 25 de novembre que hauria de ser els 165 dies a l'any, doncs això, reclamant que s'aturi ja d'una vegada aquesta maleïda pandèmia, com deies tu, de la violència envers les dones. Un dia que fa llàstima inclús celebrar-lo, no? Que hem de celebrar que s'elimini una violència contra el gènere, en aquest cas femení, de les dones. És una notícia trista, que esperem que d'aquí un parell o 3 o 4 d'anys, o el més aviat possible, no s'hagi de celebrar, perquè serà una bona notícia. Voldrem dir que haurem acabat per fi amb tota aquesta gent, siguin homes o siguin dones, independentment del sexe, que doncs això, exerceixen la força desmesurada contra les dones, en una situació que és totalment crítica i que jo sempre ho he dit, si fos la justícia i hagués de decidir, tots aquests actes de violència no tindrien cap mena de perdó. Tot el nostre suport, per tant, a aquestes iniciatives que des de l'Ajuntament també es realitzen de cara al 25 de novembre. I nois, deixem anar ja el bloc informatiu d'avui i ens anem fins a l'altra banda de Catalunya, ens anem gairebé a la frontera amb València, perquè hi tenim en David Güell, que Artur des de fa un mes i mig va iniciar una travessia, que l'ha de portar fins a Portugal. Sí, de moment crec que està, si no em corregeixes, a l'Ametlla de Mar. Efectivament. Sí, ho dic bé, província de Tarragona. Efectivament. Aprovat en geografia, Artur. Sí. Doncs res, anem a veure què ens explica en David. Doncs vinga, va, connectem amb en David. Doncs sí, com us dèiem, connectem ara amb l'Ametlla de Mar, on hi trobem en David Güell. David, bona nit, com estàs? Hola, bona nit a tothom. Estic bé aquí a l'Ametlla de Mar, com tu dius. Estic recuperant-me d'una petita sobrecàrrega que he tingut muscular degut a tants de dies de remar amb el vent en contra que no l'he tingut, diguéssim, a favor tots aquests dies. Ha sigut una contra que he patit fins ara i he tingut que parar. Ara en parlarem d'aquests dies i com ha anat, però abans, clar, ara ja estàs a l'Ametlla, et queden els últims quilòmetres per passejar, per abandonar Catalunya i passejar a la Comunitat Valenciana. Correcte, sí, em queda només de fet, ja estic a baix de tot, estic a l'Ametlla i ara estava planejant ja aquestes tardes les properes etapes i la propera estic ben bé, encara no estic decidit de si tirar cap a l'Ampolla o directament ja creuar i anar-me'n fins a Reumar, que és ja dins del Delta de l'Ebre. De fet, serien uns 15 quilòmetres en línia recta, més o menys unes 7 milles, que podria fer doncs, en un dia que estigués bé. Llavors, estic pendent del temps d'aquest cap de setmana. Ara aquí tenim molt de vent avui. De fet, em sembla que tota la costa catalana hem patit molt de vent. El vent continuarà demà i jo tinc previst, si tot va bé, tornar a sortir diumenge, si el mar m'ho permet, perquè el mar puja, les onades, i si no és diumenge seria dilluns ja al matí. David, portes ja molts quilòmetres des que vas sortir de Tossa, que ara parlàvem abans de connectar, ja fa gairebé un mes i mig. Què ens destacaries d'aquests primers quilòmetres, d'aquestes primeres etapes, que vaja, pels que em tenen anat seguint a Facebook, t'ha passat de tot? M'ha passat una miqueta de tot i jo crec que és una petita mostra del que em seguirà passant al llarg del viatge, perquè de fet és una quarta part que porto del viatge. I sí, a destacar coses, doncs mira, el primer que vull destacar és la gent, les persones, perquè és molt important. En el moment que fas una cosa així i et surts, ho fas de manera solitària i sense assistència, doncs et trobes una miqueta sol en moltes situacions. Llavors, vulnerable i en qualsevol moment que necessites ajuda, qualsevol cosa, qualsevol persona que estigui disposada a fer-ho és molt important i ho aprecies molt. Això és el primer.
Després, m'agradaria molt destacar també el dia que vaig creuar Tarragona, tot el port de Tarragona. Era un dia que hi havia una bassa d'oli en el mar, era increïble, com poques vegades es veu, i estava com a unes 2 milles, aquell dia anava bastant lluny perquè no volia trobar-me amb el problema que em vaig trobar en el port de Barcelona, amb moltes corrents a les bocanes, em va costar molt passar al port de Barcelona, vaig passar molt malament, i vaig decidir al port de Tarragona creuar-lo des de fora, no des de prop, des de l'espigó, diguéssim. La qual cosa em va anar molt millor. Tot i així hi havia més barcos aquí a Tarragona, però em va ser molt més fàcil creuar-ho. Total, que just abans de creuar el port de Tarragona em van sortir una manada de dofins, n'hi havia com 8 o 9. De fet, ho tinc gravat i tinc que mirar de treure més imatges i va ser espectacular. En un principi em vaig espantar molt i això sí que us ho vull dir perquè aquest estiu hi ha hagut problemes amb unes orques en l'estret de Gibraltar i tota la zona de Galícia que es veu que anaven a darrere de timons de velers i del qual han trencat algun. Llavors, aquests dofins eren els negres, no estic segur ara mateix com es diuen, però eren negres i amb la panxa blanca. El primer que va sortir, només va treure la part de dalt i jo el primer que vaig pensar, dic, una orca, el que em faltava ja, perquè a més, com que venia d'aquestes històries, sort que els segons em van sortir ple de dofins i va ser una passada, perquè va ser com 15-20 minuts ben bons que van estar actuant per allà, però parlant que em sortien a 2-3 metres del meu caiac i, clar, penseu que jo vaig en el caiac, jo estic a 4 dits de l'aigua, amb una mar tan parada, era com si sortissin, no t'esperaves d'on et podien sortir en qualsevol moment. Va ser una sensació estupenda, ja que a mi els animals m'agraden molt i sobretot els dofins és un dels animals que més m'agrada i destaco molt també aquesta, com a cosa bona i com a cosa positiva i maca, aquesta trobada de dofins que espero trobar-me'n més perquè no m'esperava trobar-me en aquesta alçada. Sí que m'ho esperava poder més en el mar d'Alborán, cap allà a Màlaga, que se'n veuen més. Més cap a baix, ja quan es creuen els dos mars, entre l'Atlàntic també i el Mediterrani. David, clar, l'objectiu és això, és baixar fins a baix de tot, anar fins a Portugal. Si bé és cert que tu has anat penjant a les xarxes, també el dia que vas sortir, que ho vam parlar, que no tens un objectiu amb dates, diguéssim, que no et marques arribar d'aquí X mesos, però suposo que sí que tens una previsió de com ho aniràs fent i com anirà tot plegat. Doncs sí, mira, la previsió de bon principi vaig errar una miqueta, perquè no vaig calcular amb les corrents i quan fas una travessia d'aquesta magnitud jo crec que has de pensar sempre i fer-ho pensant en el pitjor, en les pitjors condicions. Jo no vaig pensar poder amb els dies de corrents, de vent en contra. Sí que hi vaig pensar, però no pensava que en tindria tant. De fet, porto 21 etapes i en 21 etapes he tingut 20 dies de vent en contra. Les poques vegades que he posat una vela, perquè us recordo que vaig amb una vela, perquè m'ajudi, és una vela que tant puc anar vents a favor com vents a través. No l'he pogut apenas fer servir, quan l'he fet servir ha sigut un ratet, i no només, quan poses la vela no és que navegues només amb la vela, és una ajuda a l'hora de remar, a no notar tant el pes que portes en el caiac. David, hi ha una cosa que, clar, al final tu estàs fent aquesta travessia de Tossa fins a Portugal, però crec que l'important de tot això és el per què ho fas. És a dir, ho fas per denunciar la situació dramàtica que viuen moltes persones en el mar Mediterrani. David, explica'ns i recorda'ns el per què ho fas i ho parlàvem abans de connectar, David, situacions com la que estem vivint aquests dies a Canàries o a Grècia mateix, vaja, que són les que a tu et van motivar a emprendre aquest viatge, aquesta travessia. Correcte, Carles, sí. Tot va ser una iniciativa individual en un principi perquè estava molt sensibilitzat amb la causa de la gent vulnerable, gent molt vulnerable que ho estan passant molt malament i que estan totalment desemparats. Els deixen en el mar i els abandonen en el mar. És un problema molt gran. Una persona en el mar, és que són famílies, hi ha nens, està molt silenciat per la Unió Europea. De fet, les poques notícies que ens arriben d'això, quan ens arriben notícies de que s'han mort o de que ha passat alguna cosa a Canàries o d'allò, és que n'ha passat molt més. Penseu que quan ens diuen d'una notícia d'aquestes, n'hi ha 10 a darrere que no ens arriben. Gent morta, gent desapareguda, que mai es sabrà que s'ha mort. Jo dic que són inclús en genocidis el que s'està fent. Per exemple, a Grècia s'estan emportant a la gent que troben amb aigues ja gregues, els agafen amb cordes, amb la mateixa balsa, els aporten amb aigues internacionals i tallen la corda. I això està demostrat
per drons gravats d'ONGs que han estat en allà i ho han pogut denunciar-ho. Llavors, jo trobo que ja és un pecat deixar una persona no rescatar-la del mar, com per sobre una persona que estigui com a nàufrago en el mar, que el tornis a portar amb aigues internacionals i amb una mica de sort poder arribar a Turquia, que el primer que fan els turcs és fotre'ls una manta de pals, com també està gravat. Tot això tot el que dic està gravat i es pot comprovar. Aquesta gent surten de Líbia, d'un país que està totalment destructurat amb una guerra civil i on les dones al 100% són violades. El 100% de les dones violades. I la raça negra és esclavitzada com fa 200 anys i podia ser-ho perfectament als Estats Units. Llavors, degut a tot això i a la falta de moviment i de fer... David, no et moguis gaire perquè és que si no se'ns en va el so amb el vent. D'acord. A veure, sí. Posarem algun lloc més a recer, poder? Val, sí, millor, perquè és que si no se sentirà res. Doncs bé, la idea, el que et deia una miqueta era això, la qüestió era denunciar una miqueta tot això que està passant i, esclar, com fer-ho? Com fer-ho quan ets una persona que no tens res, no tens paraula, no tens vot, perquè ets una persona més del món. Quan dic això em refereixo que no ets una persona famosa, no? Per exemple, que de seguida que pogués fer qualsevol acció es faria notar o es faria saber per mitjans de comunicació. Quan una persona com nosaltres, normal i corrent, vol fer un crit al cel, vol fer alguna cosa, has de fer alguna cosa que sobresurti una miqueta. Llavors, jo ja volia fer una travessia i juntar aquesta travessia solidària, en aquest cas amb això, degut a que estava tornant a passar, ara tots que hi ha 2-3 mesos inclús que està passant. Llavors, en el moment que va tornar a passar va ser quan vaig començar a preparar aquesta travessia per denunciar tota una miqueta aquest desastre que està passant d'aquesta gent que realment ho estan passant molt malament i són persones. Mira, Carles, jo vaig estar a Mataró, vaig estar 5 dies per temporal i vaig aprofitar per parlar amb nois d'un centre de menors i que venien en patera. Van vindre sols i m'explicaven coses molt fortes i jo al final el que estava veient eren nanos com qualsevol persona, com qualsevol nano de Tossa que tenien somnis. Uns volien estudiar, els altres volien treballar, volien fer cosetes. Llavors em refereixo que amb tot això som persones i que tots, ostres, som lliures de voler buscar una vida millor, no? Jo, de fet, també he estat viatjant i he estat visquent en països il·legal, en països, i m'han tractat bé i m'han donat feina. I crec que és molt important això. Llavors, simplement és el respecte a les persones i que tots som igual. Llavors, avui en dia, tant problemes que estem tinguent amb això del virus i tant que es diu que cada vida cuenta, doncs que realment sigui així, que cada vida cuenta, totes compten, tant les d'aquí com les de l'altra punta del món. I tant. David, ja per anar acabant, dir als espectadors que et poden anar seguint tot el que vas fent dia rere dia al teu Facebook, al Facebook personal David Pura Vida, o també a la teva pàgina express per a aquesta travessia, que corregeix-me si m'equivoco, és Open Sea Kayak, i en allà tots els que et vulguin seguir poden anar veient com vas avançant i com vas fent aquesta travessia. I també en aquestes pàgines i en aquest perfil d'en David podreu saber i conèixer com el podeu ajudar perquè pugui seguir amb aquesta travessia. I ja per acabar, David, si vols dirigir-te als tossencs i les tossenques o a tots aquests espectadors que et donen suport via xarxes, ara és el moment. Doncs molt bé, mira, primer de tot agrair-vos a vosaltres, Carles, per la feina que feu de comunicació, em sembla perfecta i estic molt content. Segon, tota la gent del poble, estic molt content amb tots i cadascun dels que han col·laborat de qualsevol manera i dels que estan dia a dia donant-me suport, perquè us prometo que ho rebo, que ho noto molt. Moltes vegades estàs sol i tens 1000 emocions. Hi ha moments que diries, ostres, avui és un dia que me n'aniria a casa, però després obres, interactues amb la gent i agafes molta força. Això ho vull destacar, sobretot de la gent del poble. He sentit molt de suport molt maco, que de fet és part de la força i que em dona força per seguir fent això. I res, només una salutació, dir-vos que estic ja quasi preparat, tinc moltes ganes de sortir un altre cop a remar i si tot va bé, diumenge, dilluns com a molt tard, ja estarem a l'aigua per afrontar aquesta última etapa de Catalunya i espero que tot el retras que hem tingut aquí a Catalunya amb aquests vents en contra canvin i ara a partir del País Valencià tindrem vents més de través
que m'ajudaran a avançar molt més i espero doncs, que no se'm faci com a mínim l'estiu No. a Portugal. Doncs, David Güell, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres. Que tinguis moltíssima sort amb el que queda de viatge. Anem parlant, estarem en contacte i anirem posant també al dia els tossencs i les tossenques sobre quina és la teva situació. Una abraçada i molta força. Moltes gràcies a vosaltres, que vagi bé, fins la propera. Adéu-siau. Bé, heu vist a les imatges que en David estava al port de l'Ametlla de Mar, ho hem pogut interpretar per el que veiem de fons, i també, vaja, que a l'Ametlla de Mar, aquest cap de setmana, quan van gravar l'entrevista, feia vent, perquè hi ha alguns moments que perdem el so amb en David, però vaja, hem intentat corregir-ho per tal que totes i tots poguéssiu gaudir de la conversa que hem tingut amb en David. I res, molta força en David, com li hem dit a la conversa. Molts ànims. I vaja, també parlàvem abans del Dia Internacional de l'Eliminació contra la Violència de Gènere, i parlem també d'aquest tema dels refugiats, que està posant en evidència una mancança i una vergonya d'Europa envers a persones que volen venir cap aquí per un futur millor i que, vaja, estan desemparades, ho veiem a Canàries o ho veiem en el mar Mediterrani, doncs gent que ho passa realment molt i molt malament. Sí. Una situació també molt trista i que m'agradaria tota aquesta gent que està en contra de tota aquesta gent que vingui, què passaria si fossin ells els que estiguessin en aquesta situació i que des d'aquesta manera de viure o de veure la situació, si reflexionen igual, és que potser necessiten ajuda. No tanta aquesta gent també, les naufragis, sinó tota aquesta gent que està tot en contra, poder que s'ho facin mirar una mica. I nois, ara deixem el tema d'en David i ara donem entrada aquí a plató a la cap de l'oposició de l'Ajuntament, la senyora Maria Àngels Pujals, i també la líder de Tossa Unida, la senyora Gisela Saladic, perquè, entre altres coses, ens doni la seva opinió de la gestió de l'actual equip de govern pel que fa a la pandèmia de la Covid-19. Per tant, que entrin la senyora Pujals i la senyora Saladic. Doncs sí, Marc, Artur, com dèiem, tenim ara ja aquí amb nosaltres a la portaveu del Tu, Maria Àngels Pujals, i també la líder del partit, la senyora Gisela Saladic. Senyora Pujals, bona nit i benvinguda al Tot Plegat. Hola, molt bona nit. I senyora Saladic, bona nit i benvinguda o ben tornada al programa, ja que fa unes setmanes va ser aquí amb nosaltres, però tant feia menys que coincidíem aquí al plató. Bona nit. Bona nit. Abans de res, tal com està la situació, deixeu-me que us pregunti com esteu, com us trobeu? Doncs mira, de salut podem dir que bé, això és una cosa important en aquests moments, de salut bé, i pel que fa a nivell professional compaginem el que hem tornat tots una mica al nostre lloc de treball i fent d'oposició a l'Ajuntament de Tossa. Jo estic a l'institut, vull excusar els dos companys nostres, també en Manu i l'Ignasi, que no són aquí, i una mica això, anar fent el dia a dia. Entenc, s'ha de dir una cosa semblant. Una cosa semblant. Jo estic a la Diputació i a part tinc la feina particular que encara continuem. Entrem ara ja en matèria. Des de Tossa Unida aproven o suspenen la gestió del govern municipal durant la crisi de la pandèmia? Hauríem de veure quins són els criteris d'avaluació, jo et diria com a docent, no? És una mica, en definitiva, seria un aprovat o un suspens respecte a què, no? És allò de dir, crec que això ho hem demostrat clarament en els plens, quan no estem d'acord ho hem dit, i així ho hem anat fent, i no crec que es tracti de suspendre o aprovar perquè realment tampoc tenim el que va voler la gent el dia de les eleccions. Hi havia una majoria del Tu, i ara tenim una majoria de 3 partits. Vull dir que no crec que es tracti de, per part nostra, aprovar-los o suspendre. Doncs li canvio la pregunta. En què han fallat els de l'equip de govern perquè vostès hagin hagut de dir coses que no els agradaven? En què han fallat? A veure, és que és molt complicat perquè és una cosa que és a volum mundial i molt complicada de gestionar. Jo no estaria tant parlant del Covid-19, que és molt complicat, i aquí a Tossa hem anat fent i hem anat passant el Covid com hem pogut, i a més ens venen la major part de normatives i tot ens ve de fora, i aquí les hem d'anar complint, i això és el gran drama que tenim en la nostra indústria, que hem hagut de complir el que ens demanaven des de fora. Vull dir, el govern municipal hagués hagut de fer
segurament el que haguéssim fet nosaltres, que és ajudar molt més a les persones i en els empresaris. Era la pregunta que els volia fer a continuació. Si en aquest cas la senyora Saladí hagués continuat a l'alcaldia i la senyora Pujals, entre altres regidories, també la regidoria d'Hisenda, a grans trets, què s'hagués fet diferent durant aquests anys de mandat i sobretot també posat l'accent a la gestió de la pandèmia? A veure, nosaltres haguéssim continuat amb el pla d'inversions que teníem. Ells, el tripartit, doncs, quan van entrar van aturar-ho, és un criteri. Nosaltres haguéssim continuat amb les inversions i la manera de gestionar el Covid està molt bé dir-ho ara, doncs, a toro passat, però no, nosaltres des de Tossa Unida al març ja vam presentar el nostre pla de xoc amb les 10 accions, o sigui que seria tornar a explicar què haguéssim fet. Ho vam dir-ho i ho vam explicar també aquí en el Tot Plegat, no? Haguéssim gestionat de manera diferent, simplement, és la paraula, una gestió diferent. Potser ja teníem un rodatge, un tarannà, una manera de fer, que no tot ho feien bé, tothom s'equivoca, no? Però crec que haguéssim sigut, doncs, el que els diem, més àgils, a un altre ritme. Jo crec que això hi fa molt el ritme de l'equip. Hi havia una frase que va caracteritzar les seves respostes a l'oposició quan vostès estaven al govern i que ara també fan servir per referir-se al govern actual, i és la famosa maneres de fer. Quines són les maneres de fer que tan poc els agrada del tripartit actual al govern? Mira, una d'elles seria, per exemple, demanar nosaltres en un ple que es convoqui una taula de 13 regidors per parlar del Covid, perquè en definitiva doncs, sembla que només ens movem solucionant temes de Covid. S'aprova en un ple, però després l'equip de govern no ho compleix. Doncs simplement maneres de fer. Nosaltres, si vam demanar de convocar aquesta taula per treballar un tema tan important que creiem que és de poble, no de partit, sinó que és de poble, doncs una altra manera de fer de l'equip de govern dir que farem les reunions i després no fer-les. O convocar-nos un dia i mitja hora abans, com vam fer al març, doncs anul·lar la reunió. O dir que les convocaran de manera periòdica i no fer-ho. Un altre exemple, els plens, ho heu pogut veure últimament, els plens, què passa? Ens convoquen un ordre del dia, el mateix dia ens el canvien, es porten coses a votar per urgència, una mica, dèiem, aquesta improvisació que sembla que hi ha des del tripartit. Senyora Saladí, vol afegir alguna cosa? Jo només diré que nosaltres a la Diputació, que també estem a l'oposició, tenim les reunions de Covid cada 15 dies, que és els portaveus de cada grup, ens trobem amb el president, evidentment, i ell ens informa de l'estat de la situació, de les gestions que està fent, i nosaltres li demanem gestions a fer. I amb això anem fent cada 15 dies. I ara hem decidit que les podem fer mensuals perquè no hi ha grans diferències d'una reunió a l'altra i així no ens donem més temps a tots per preparar temes. Però fins ara eren quinzenals i a tope, vull dir que... I no hi fallàvem ningú, que és l'important d'aquestes coses, que la gent està per rebre la informació i per poder-la transmetre. Hi havia una frase que vam llegir en una de les revistes que es van anar publicant durant aquests mesos i dèieu, algú havia de dir, el tripartit municipal ha polititzat la crisi per empènyer els seus interessos polítics. Clar, és una frase curta que també suposo que s'ha d'explicar. Expliqui'ns com i quan s'han polititzat aquesta crisi per empènyer els interessos polítics dels partits que són dins del govern. Bueno, en definitiva, aquesta frase hauries de llegir tot el text, no és com... Sí, per això dic que s'ha d'explicar la frase, per això és el que li demanava. Però simplement el que resumeix és que, com he dit abans, amb les inversions, les maneres de fer del tripartit no creien que aquestes inversions s'haguessin de fer, doncs Tossa ha deixat de tenir la llar d'infants projectada, ha deixat de tenir tot el pla de foment que teníem, doncs, bueno, diferents, aquell pla de foment que havíem explicat i que amb Manu havíem explicat, doncs, el pla d'inversió, és això, són noves maneres de fer, canvia un equip de govern, per això és polititzar. Vull dir, polititzar és canviar un projecte i simplement doncs és això. Del que fa referència de si fas política o no fas política, nosaltres vam veure el mes de març, vam dir-ho, no és un problema únic, és un problema, com ha dit la Gisela, globalitzat, que necessita una solució de tots. I era l'oportunitat que els 13 regidors de l'Ajuntament de Tossa posessin aquesta solució. Nosaltres vam fer-ho amb el pla de xoc el mes de març, a l'abril, que també l'havíem explicat. I un exemple podria ser, poso un exemple perquè dius maneres de polititzar-ho.
van fer la proposta dels bons Reactiva Tossa, que moltes vegades la gent, oi, ara això què és? Doncs això era a l'ordre del dia, era una cosa que nosaltres vam presentar a l'equip de govern per sumar, per poder en un inici potenciar el comerç local i les famílies poguessin consumir, doncs se'ns en van riure a la cara alguns regidors de l'equip de govern. Simplement és això, vull dir, si no fem l'exercici de fins aquí hem arribat i Tossa necessita una solució, nosaltres vam treballar per això. No ens hi han volgut? Doncs continuarem fent oposició. De cara a l'any que ve, la política municipal viurà un canvi important. La senyora Colom deixarà de ser alcaldessa i el senyor Gascons li prendrà el relleu. Seria d'il·lús dir o pensar que les seves relacions polítiques amb l'actual alcaldessa són bones. Canviarà això quan el senyor Gascons entri d'alcalde? Les relacions amb l'actual regidor de Medi Ambient i futur alcalde de Tossa són millors que amb l'actual alcaldessa? No sabem com es gestionaran, no sabem, de moment ells potser treballaran de manera diferent, no ho sabem. És una cosa que haurem de veure. Nosaltres no tenim cap inconvenient en parlar amb qui sigui. Amb el senyor Gascons tenim una relació ben correcta i ben cordial i és una persona que sempre et contesta quan envies un escrit o quan... Sobretot nosaltres tenim un grup de WhatsApp dels 13 regidors. Sí, el famós grup dels 13, El famós grup dels 13, que és on el senyor Gascons incideix més. Vull dir, és ell el que ens passa més informació de tots els regidors, sens dubte. Tossa té futur. Els veïns i veïnes volem un futur millor. L'Ajuntament té capacitat econòmica per ajudar a endegar aquest nou futur. Els membres del TUT, Tossa Unida, estem disposats a treballar per assolir aquest futur. Vam publicar fa uns dies això a les xarxes. Què volen dir amb aquesta afirmació de els membres de Tossa Unida estem disposats a treballar per assolir aquest futur? No sé si es plantegen de cara al juny de l'any que ve iniciar negociacions per entrar a l'equip de govern. No sé, aquesta frase també si la poden explicar. No, simplement és la continuïtat de treballar. Quan ens vam presentar a les eleccions era a treballar per Tossa, vam presentar-nos a les eleccions, les vam guanyar, tot i que les majories democràtiques fan que els resultats siguin els que siguin, no passa res, ho acceptem i treballarem des de l'oposició. Si en un moment ens haguessin dit podem treballar en aquesta línia, a l'altra, tenim molts temes pendents, un pla de mobilitat pendent, una revisió dels UTS pendent. Hi ha moltes coses que no depenen de la Covid, depenen, creiem, d'aquesta organització i d'aquestes maneres de fer de l'equip de govern. Canviarà quan hi hagi el senyor Gascon al capdavant? No ho sabem, han signat un acord, no sabem aquest acord, no, realment, si cadascú continuarà tenint les mateixes regidories. Clar, són coses que de nosaltres no depenen, però la iniciativa d'aquesta frase que has llegit, que Tossa té futur, que nosaltres creiem, doncs sí, des de Tossa Unida hi creiem. Ara estem tots dintre del nostre lloc de treball, ens hem anat reubicant, continuem fent oposició amb les eines que tenim, ja us dic, és difícil, vull dir, això ho ha dit sempre tothom, no? Però quan el mes de març ens agafa el Covid i diem fem aquest exercici de tots anar a una, això no ha passat. Al juny hi pot haver un altre dir anem tots a una. A nosaltres la porta sempre estarà oberta. És aquesta, no? Completament d'acord. Aquest és el sentit del futur. O sigui, aviam, la primera cosa és que és una nota d'optimisme. Nosaltres veiem que Tossa té futur i que estem disposats a treballar en aquest futur de Tossa. Esclar, vull dir, com ho haurem de fer-ho? No ho sabem, si serà només llançant idees i a veure si en recullen alguna, o que realment podrem tenir un accés a fer feina pel municipi. Clar, que a hores d'ara no descarteu res perquè estan les portes obertes. Ho deia també per l'última intervenció que va fer vostè, crec que en el darrer ple, quan ja acabàvem de la direcció, que després la senyora Colom també va voler replicar-la al final del ple, quan deies, ara no tinc de memòria la frase, però la direcció anaves a dir que no era l'adequada i la senyora Colom va dir que sí, que anaven en línia recta i era la línia que havien de seguir. Una mica en línia d'això, li preguntava també. Sí, jo els hi parlo sempre de ritme, els dic que anem a ritmes diferents, no sé, vam estar 8 anys al govern, ja dic, fent coses bones, coses no tan bones, no a gust de tothom, però en definitiva el que trobem a faltar és això, una mica de dir, poder parlar-ne encara que no estiguin d'acord, simplement, vull dir, quan era l'opció de dir mesures de Covid, anem a treballar tots un pla, no cal que estiguem discutint, és que ja no es tracta de discutir, la gent necessita solucions i la gent no està per tonteries, simplement, vull dir, i quan tu veus des de fora, no és el mateix estar dintre, el dia a dia, jo ho entenc, vull dir, hem estat a més temps, però jo he estat 8 anys a primera línia a govern i ara quan ho veig des de l'oposició dic, és que hi ha coses que no es podrien permetre, vull dir que
que és una falta de, no sé, de coneixement, no? Com quines coses, senyora Pujals? Agafo l'última publicació del novembre del butlletí municipal i t'expliquen el pressupost 2020. Perdoneu, estem a novembre de 2020, no hi pot haver una nota de premsa, tot i que sigui un recull a posteriori, no és un butlletí d'actualitat, de projectes, no? Però vull dir, ostres, el pressupost del 2021, doncs fa 15 dies havíem de parlar a una reunió que no se'ns van convocar, que jo vaig anar a l'altre ple, el senyor Vies, ja els hi direm, és una mica, no?, això de dir, bueno, doncs els dies passen, i els dies passen i ja està, i potser és que jo vull ser massa exigent, però bueno, irem al ritme que toqui. Jo he vist ara que han publicat una nota de premsa en la qual es posen... Sí, ara anàvem a entrar-hi. No, però digui. Si vol expliquem a la gent, l'Ajuntament va enviar una nota de premsa farà qüestió de dies que explicava els ajuts i deien que l'Ajuntament de Tossa inverteix o ajuda, un total d'ajudes de 2 milions d'euros. Aquest era el titular de la notícia. I la senyora Saleri ara volia comentar aquesta notícia. No, és que esclar, vull dir, hi ha molts apartats a dintre d'aquesta notícia, però el que no és cert és que l'Ajuntament de Tossa posi a disposició, en aquests moments, 2 milions d'euros en el poble. No és cert. I a més, no es pot barrejar mai un Glòria, que ha sigut un accident, que hi ha hagut un tractament sobre un accident, amb un Covid, que és una realitat que estem visquent tots i que ens té a tots molt amoïnats. Almenys jo estic molt amoïnada pel futur que té el nostre poble, perquè veig a la gent molt preocupada, perquè veig el que ve. I sembla que aquí ningú se'n doni compte del que té que passar, però és que ens ve no sé, si no podem obrir, si no podem treballar, si no podem estar posant-li gasolina en el nostre motor, això és horrorós, i això de moment no se li veu al final de tot això. I aquesta és la realitat, i vull dir, treure una nota de premsa dient coses que no són realitats, dient coses que són del pressupost de l'any que ve, que aquest any no s'han descomptat a ningú res, dient... Em dóna la sensació, de veritat, que se n'estan enrient de la gent que està en unes dificultats absolutes. M'agradaria que algun d'ells pogués tenir-ne una mica d'aquestes dificultats, només perquè se'n donés compte del que s'està visquent a moltes llars. És que em dóna la sensació que viuen en un món totalment diferent. És com si fossin el món de YouTube nosaltres, tocant la terra, la realitat i parlant amb la gent i veient quina profunditat té la crisi, i que no se'n donin compte, a mi em sembla realment, no sé, vaja, que no són realistes amb el que passa actualment a tot arreu. Però no ens hem de preocupar dels nostres, de Tossa. L'Ajuntament té diners, doncs anem a buscar un pla d'ajudes per la gent. Però no es tracta solament de donar diners a la gent, sinó que es tracta de fer un pla d'obres que doni feina a moltíssima gent. No sé, hi ha moltes maneres de poder tirar endavant el poble ajudant treballant, no ajudant per ajudar solament, vull dir, a part, són criteris que nosaltres segur que estaríem aplicant. Alguna cosa afegida d'això que deia la... No, és que tot és un conjunt, no? Vull dir, és una manera de treballar, una manera d'organitzar-se, una manera de donar la informació a la gent. Clar, aquell que ha anat a fer una instància i encara no l'han contestat, o aquell que ha anat a fer una instància i encara no ha rebut cap ajuda, quan llegeix aquella nota de premsa, la percepció que té, cadascú té les seves, no? I cadascú té una escala de valors i cadascú acaba posant, no? Però que realment se'n doni informació d'ajudes que vindran en el pressupost 2021, que encara estava pendent delegacions, però ja deuen tenir clar que tenen majoria, res a parlar, no? Però simplement que ens baixaran a l'IBI, queda molt maco dir, més quan era una cosa electoral, però realment ajudes al 2020 a l'IBI, 0 al 2020. Que és una mica el que la gent esperava, que diuen, sí, i a mi que em baixaran del rebut de l'IBI 50, 60 euros, 100 euros, vull dir que és una mica que fins i tot he vist que els empresaris tampoc estaven d'acord, vull dir que ho trobaven poc. Veurem. I, clar, parlant de futur, crec que hi ha prevista per la primera setmana de desembre hi ha previst aquest ple extraordinari de pressupostos, segons el que hem pogut saber. Clar, de cares al futur, el 2020 no s'acaba la pandèmia, no s'acaben les dificultats tampoc econòmiques dels veïns i les veïnes. L'altre dia teníem amb nosaltres l'economista tossenc Joel Solà, que ens parlava que l'any 2021 seria igual o més complicat econòmicament
econòmicament que l'any 2020. És complicat, arrossegarem tot el 2020. Clar, i ho diuen experts com l'economista Joel Solà. De cares al futur, quina serà la línia de treball de Tossa Unida? Què teniu pensat anar fent de cares a l'any 2021, fins i tot per aquest ple de pressupostos que ens deien per això, per la primera setmana de desembre? Nosaltres, per la reunió de pressupostos, ens van convocar la senyora alcaldessa i el senyor regidor de l'àrea, el senyor Vies, en els regidors del TU per explicar-nos les línies que volien fer del treball del pressupost. Farà 15 dies, un mes, no hem rebut cap més convocatòria, ens van dir que quan tinguessin la documentació ens l'enviarien, o sigui que no tenim ni documentació per escrit a data d'avui, ni documentació per escrit, ni data de ple, ni res, que tenien projectes de fer algunes compres, algunes coses, que ja ho explicaran ells, que és el seu pressupost. Nosaltres el que sí que si haguéssim hagut de gestionar, les prioritats haguessin sigut diferents, simplement això. Vull dir, per això tenim línies diferents de fer política. Doncs ho deixaríem aquí, però abans d'acomiadar-vos m'agradaria que us adrecéssiu també als espectadors que ens estan mirant des de casa, per com fem sempre amb les entrevistes amb polítics, doncs que poguéssiu dirigir també un missatge a la ciutadania, concloent l'entrevista que hem fet avui. Doncs res, per part de Tossa Unida, a tots els que ens veieu en el programa de Tot Plegat, dir-vos que des de l'oposició també continuarem treballant per Tossa, que de la mateixa manera que ho hem fet. Som càrrecs electes de l'Ajuntament de Tossa, per tots aquells que ens van donar suport, doncs aquí estem, i pels que no també, perquè tot i que no estiguem a primera línia i no estiguem amb dret a decidir o adjudicar com estan fent l'equip de govern, doncs hem ajudat a molta gent i no fa falta dir-ho, per això hi som, ens teniu a la vostra disposició pel que faci falta, no en dubteu, i crec que Tossa necessita un canvi de maneres de fer. Gràcies. Doncs Artur, després de l'entrevista amb la senyora Pujals i la senyora Saladic, si vols et deixo la meva cadira, perquè ara tot teu. Sí, bé, abans de fer el joc, he de dir que avui no quedaràs en ridícul. Ostres, que bé, fem-lo ja, i si vols el fem durar hores i hores. Avui no perdràs, no és un joc competitiu. Per tant, en Marc avui no guanyarà. No és un joc competitiu, però sí que és més que un joc, és un passatemps, un entreteniment, al qual us haureu de despullar davant de l'audiència. L'audiència us coneixerà una mica més, coneixerà una mica més els vostres gustos. Val. Per tant, era una metàfora. Sí, metafòricament parlant, ja sé que tens moltes ganes de despullar-te aquí davant. No, precisament. Només amb la fred que fa aquí Plató. Així que, si esteu preparats... Som-hi. Et cedeixo el meu... Així m'agrada. El meu tamboret. Quin merder de cables aquí, tot enredat. Bueno, ja arribarà el dia que tot això sigui inalàmbric. A poc a poc. La gent pot jugar des de casa també, eh? La gent pot jugar des de casa. Us explico el joc. El joc és, no sé si heu vist últimament a Twitter, s'ha fet viral un joc que és eliminen un de 4 opcions. Per exemple, jo n'havia vist un de... Bé, no sé, perquè també l'he posat. És igual. Però ja m'heu entès. Sí, ja t'hem entès. Jo us dono 4 opcions. I si em sortiu els dos a la primera, no us puc eliminar els dos, no? No. Som-hi. Vale. Estic content això de no perdre, vull dir, tinc ganes de no perdre. Heu de contestar els dos, eh? Malgrat les opcions potser van més enfocat a un o l'altre, heu de contestar els dos. Ai, quina por em fas. Però jo poder, si no conec algun, no l'elimino, eh? Marc, la primera la farem per en Marc. Marc, eliminen un. Pa amb tomata, fuet, cacaulat o escudella i cardolla. Cacaulat. Cacaulat fora. Te quedes amb els altres 3. Me'n quedo amb els altres 3. Vale. All in. Veureu que en Marco, mentre jo dic les opcions, ha sobreimpressionat perquè així vosaltres també pugueu... Quina feinada que fa en Marco. Sí. Carles. Som-hi. Pa amb tomata, fuet, cacaulat, escudella i cardolla. Jo com en Marc, cacaulat fora. Cacaulat fora, molt bé. Carles, ara començo per tu. Eliminen un. Jordi Basté, Mònica Terribas, Ricard Ostrell o Roger Escapa? Ostres, Artur, però... És com li dic... On te juguen aquests? És com si li digués, eliminen un, el papa o la mama. Amb tota l'estima del món cap en Roger Escapa, elimino un Roger Escapa. Es queda... Però vaja, m'agrada molt també, en Roger. Ja, no, si ens veu cada dia i segur que no s'ofèn. Vale, Marc. No, vull dir, els caps de setmana vaig canviar entre en Xavier Bundó i en Roger. Eliminen un. Jordi Basté, Mònica Terribas, Ricard Ostrell, Roger Escapa. Sí.
És que... No coneix cap. Eliminaré en Roger Escapa, també. Vale. Si l'ha eliminat en Carles... No, però que això no s'enfada. És igual, eliminem-lo. Hi ha dos que no els conec. Ens agrades molt, Roger, El també. tercer, Marc, ara comencem per tu. Eliminen un. Escalopa, patates fregides, És igual, no cal. escalopa, patates fregides, pizza o macarrons. Patates fregides. Patates fregides fora. Fora. Carles, tu què tries? Escalopa, patates fregides, pizza o macarrons? Eliminen un. Però les patates fregides naturals de casa o congelades? Home, Carles, a veure, noi, trumfos. Doncs fora l'escalopa. Fora l'escalopa. És molt fluix aquest tio, Aquí ja comença a Presento haver-hi- la meva dimissió en el programa Tot Plegat després d'aquesta decisió. Ja comença a haver-hi polèmica. Però a veure, què vol dir això? Vale. Carles, S'hauria de celebrar el Dia Internacional de l'Escalopa, també s'hauria de celebrar. on està això? No hi és. Artur, el Marc seria el ponent. Els trumfos pelats, allò que queden una mica torradets, espectacular. D'escàndol. Te ves a Cal Enric, ja veuràs. L'Escalopa, allò sí que és espectacular. Vale, Carles, eliminen un. Sí. Artur Mas, Carles Puigdemont, Quim Torra o Carme Forcadell? Ostres, Artur. Veieu això que li surt aquí sobre del cap? És fum. És clar que aquestes preguntes... Eliminen un? N'elimino un. Home, tu, que és tard, i la gent ja s'està dormint al sofà. Ja els ha eliminat a tots la justícia espanyola, Mira, ja ho han fet ells, per tant no cal que ho faci jo. Vols jugar o li passeu la paraula a en Marc? Artur Mas, no cal ni que m'ho preguntis. Vale. Artur Mas. Vale, Marc, aquesta és per tu. Eliminen un. Paella, bocata de calamares, pop a la gallega o pernil ibèric. A part de la paella, la resta. Les tres van fora. No, bocata de calamares. Vale. Jo també. Tu també? L'entrepà de calamars. Vale. Carles, sisena. Vinga. Eliminen un. Cadiretes, la Vila Romana, És còmode, això. la Torre dels Moros o sa muralla. La Torre dels Moros. Jo també, la Torre dels Moros. Us heu posat d'acord? Empat. Vale, Marc. A veure, aquí riurem, crec. Eliminen un. Douglas, Arbeloa, Olunga o John Córdoba. John Córdoba, te'n recordes, davanter de l'Espanyol? Ara jugava a l'Eintracht de Frankfurt i va passar a jugar al Mainz. Imagina't, el domino aquest. Vale, doncs eliminen un. Douglas, Arbeloa, Olunga o John Córdoba. Eliminaré el conocido de l'Arbeloa, fer un homenatge al molt honorable senyor Gerard Piqué. Vale. Joan Córdoba. John Córdoba. Tu te'n recordes? Saps qui Tu sent periquito? Saps qui t'ha faltat aquí? recordo. Saps qui t'ha faltat aquí? Qui? Nakamura. Mira, Nakamura t'ha faltat. he de dir que per buscar un jugador dolent de l'Espanyol, millor, ho dic millor, per trobar un jugador molt dolent de l'Espanyol, vaig necessitar l'ajuda d'un periquito tossent com és en Xavi Domènech, i ell em va dir uns quants, perquè també n'hi havia un d'Israel, com era? Arlauskis, el porter. Déu-n'hi-do, també. Ben Sahar? Ah, sí, també, Ben Sahar, que aquest també... I Arlauskis, que al Bernabéu, Al Bernabéu, al descans li va dir en Flores, noi. Marc, eliminen tu un altre. Ah, no. Em toca a mi, em toca a mi. És veritat. Douglas, Arbeloa, Olunga... Ja ho ha dit, John Córdoba. Que em toca a mi ara. No, si el de les passapalabra l'acabes liar i mira... Vale, perdó. És que ara aquesta també és una mica per en Marc. Som-hi. Eliminen una. Vinga. La Casa de Papel, La que s'avecina, Élite o Vis a Vis. Sèries. Vis a vis. La que s'avecina. Sí? Sí. Però tu també... Sí, però... És que estic entre la que s'avecina i Élite. No, Élite, és veritat, Élite. Sí, segur? Sí, fulminem Élite, fulminada. Sí. Marc, eliminen un. Aquest ara li farà molt de mal. Jo crec que li caurà estar una llagrimeta. Xocolata Milka d'Oreo, Li agrada molt. Flam, McFlurry de xocolata blanca i Oreo, És visita obligada en el McDonald's amb en Marc, això. o pastís de formatge. I pots dir d'aquí el pastís de formatge? El mateix que em surt espectacular. Doncs fe, mira, seré honest i eliminaré el flam. I tu, Carles, te'ls repeteixo? No, jo elimino el McFlurry. McFlurry de xocolata blanca i Oreo. Però no té ni idea aquest noi. Va, Carles, l'última. Som-hi. L'última. Eliminen un. Simitomba, calamar rellenos amb mandonguilles, Mare llagosta a la tossenca
o suquet d'anxoves? Em poses molt difícil. I a més ara pensant que d'aquí poc ja podré començar a menjar-ne d'aquests, perquè s'apropa el Nadal. Tu fotràs tot. Sí, també tens raó. Per Nadal no eliminaràs res. No, Ara és un elimino les anxoves. El suquet d'anxoves? Sí, elimino el suquet d'anxoves. Marc? Sí, jo també, suquet d'anxoves. Ja està, no facis més sang, No facis més sang, Doncs, Carles, Marc... Ha guanyat, no? Ha guanyat. Que sapigueu que crec que és dels pocs docents que no mengen mai simitomba, Que ho sapigueu. No has menjat mai simitomba, a més amb la magnífica jornada del Mai de la simitomba que vida. tenim aquí. Mai de la vida. S'ha de ser honest en aquesta vida i s'ha de ser honest. I ho repeteixo. I això ho dius aquí davant de tota l'audiència. Jo estic esperant que en Carmelo me faci un simitomba, que no sé quant de temps fa. I en Nini. En Nini ha de fer un simitomba, en Carmelo Escolta, s'ha de fer una paella. D'aquí molt pocs trams tornaran a obrir els restaurants tranquil·lament, per tant, ja anirem a que en Marc provi el simitomba. Vinga, va. Artur, torna a canviar. I ara hem de donar entrada, nois, a en Rodri. Vaja, no li donarem entrada perquè no està a plató, mai està a plató en Rodri, sempre li agrada anar a fora, i avui crec que ens farà anar fins a Bosch. Bueno, no ho hem tocat encara al Bosch. Hem anat a la platja aquests dies i ara anem a Bosch. A veure què ens té preparat en Rodri. Som-hi. Doncs ja sóc aquí amb en Rodri. Avui m'ha fet venir, com dèiem amb en Marc i l'Artur, fins a Bosch. Rodri, bon dia. Hola, bon dia. És molt d'hora al matí, ara deixa'm mirar l'hora. Són les 7 i... vaja, dos quarts de 8 del matí. Ens hem aixecat ben d'hora. Avui, per què? Explica'ns què farem. Bueno, avui vindrem aquí a Bosch, hem vingut aquí a Bosch a conèixer una mica i a conèixer aquesta afició que tenim, o que almenys tinc jo, d'anar a buscar bolets, no? Avui anem a buscar bolets. A veure si en trobem algun. Per això, diguem que a veure si en trobem algun, que no creem falses expectatives tampoc en els nostres espectadors, que encara quedarem malament. L'objectiu de la secció avui, per presentar-la una mica, Rodri? Bueno, l'objectiu és venir una estona a Bosch i bueno, aprendre una mica sobre els bolets, què és un bolet, on es troben, com s'han de collir i més que les espècies que podem trobar, que qui més qui menys les pot conèixer, les més típiques, no? Doncs què et sembla, Rodri, si agafem la càmera i ens comencem a enfilar per aquí? Bueno, agafarem el cistell, aquest molt bé. Agafaré jo i mira, Carles, te n'he portat un per tu, perquè tots me'ls han portat. Te'ls emportaràs tots tu, els quatre que trobi jo. Sí, omplen aquest cistell i per la meitat ja pots estar content. Heu vist, Vaja, jo ho tindré més fàcil que en Rodri. A veure com va la cosa. Ens comencem a enfilar, us anirem explicant a veure com ens va la cosa. Vinga, fins ara. Rodri, fa estona que caminem i ens hem aturat aquí per posar la gent en situació de com estem ara. Sí, ja fa una estoneta que caminem, ja hem collit les 4 primers i sembla que ara comença el show, no? Comença el show. Ja hem començat aquí... Comencem a veure que haver matinat ha donat els seus fruits. Comença a donar els seus fruits. Sembla que almenys el cistellet petit... El meu l'omplim. L'omplim segur, i a veure si el gros. I això, bueno, una mica per posar-nos en context de la secció, fer una petita explicació del grup o de la família d'on venen els bolets, ¿vale? Els bolets, no sé si tothom ho sap, en principi sí, és del grup del regne dels fongs, ¿vale? Els fongs és un grup molt gran, molt extens, amb grans representants que ens han ajudat al llarg de la humanitat, a l'ésser humà, amb medicaments com la penicil·lina, amb els llevats per fer el pa, per fer l'alcohol, etc. També ens han fet la guitza perquè ens espatllen els aliments, hi ha fongs paràsits que ens parasiten a la pell, als arbres... Que hi ha molts tipus de fongs en aquest Sí, és un grup molt gran. Hi ha fongs que ens van bé i hi ha fongs que ens van malament. ¿Vale? Llavors, dins d'aquest grup dels fongs hi ha els basidiomicets, ¿vale? Que serien els fongs que donen els bolets. El fong en si no seria el bolet. El fong és una xarxa de ramificacions que va per sota terra. ¿Vale? Les ramificacions s'anomenen hifes. És a dir, el que queda sota terra, el que queda sota, no veiem quan agafem el bolet. El que és el fong en si. ¿Vale? Ara explicaré el que és el bolet. I aquesta xarxa d'hifes forma el miceli, ¿vale? Que s'hi fa unes extensions de molts metres quadrats. Llavors, diguéssim, entre cometes una mica perquè ho entenguem tots, el fruit que donen aquests fongs serien el que coneixem pròpiament els bolets. D'acord. Vale? Llavors et demanaré un favor perquè aquí n'estic veient un. Ja n'has vist un? Sí, ja n'estic veient un. I és maco, Sembla que sí.
Llavors el colliré i faré una mica d'explicació de com està... Sí, una mica... Doncs fem així com Fran de la Jungla, agafem la càmera, jo vaig darrere teu i ens vas explicant. Vinga, va. D'acord? Va. Rodri, el tenim aquí. El tenim aquí. Ben maco. Volia fer una explicació o un dubte. Molta gent pregunta, això és cada temporada, què s'ha de fer amb els bolets? Arrencar o tallar? Què hem de fer, Rodri? No en tinc ni idea, perquè ni tan sols els micòlegs i els científics s'hi posen d'acord. Llavors jo, utilitzar una mica el sentit comú de o tallar just a la base, perquè no quedi una part per on li puguin entrar malalties a lo que és el fong, aquest miceli que he explicat, o arrencar també de la base, per no arrencar aquest miceli que també he explicat i fer-lo malbé. Llavors, el partim de la base, tapem el que queda perquè l'aire, la llum, la temperatura podria malmetre el fong. I aquí el tenim, un pinatell ben maco. Pinatell ben maco, sí, ja ho pots ben dir. Llavors, l'estructura d'un bolet, normalment, té el barret i el peu. I després té l'himeni. L'himeni serien, en aquest cas serien les làmines, però hi ha diferents tipus d'himenis, com pot ser els surenys o els moixons, que és més esponjós, o els rossinyols, que són més rugositats. I aquí és l'òrgan que conté les espores i s'encarrega de fer la dispersió d'aquestes. Llavors, hi ha diferents tipus de barrets, diferents tipus d'himenis, diferents tipus de tronc, a vegades tenen anell, a vegades tenen una volva sota, com els ous de reig, però la forma bàsica seria aquesta. Llavors, un cop fet aquesta explicació, què t'assembla si anem a fer-ne més? Jo en vull trobar més, Rodri. Vinga, va. Guardem la càmera i quan en trobem alguns més ho tornem a ensenyar als espectadors. Vinga, anem-hi. Aquí hi ha 3 lleteroles, un altre tipus de bolet. És bo aquest bolet, Rodri? Ens el podem menjar? Aquest bolet és bo. La particularitat que té és que quan un cop l'has tallat o arrencat, aquest està una mica sec. Comença a treure llet per l'himeni. Mira, D'aquí li deu venir el nom, no, de lleterola? Sí, clar. No he fet cap descobriment, doncs. No. Llavors, no sé si t'has fixat el tipus de bosc on estem, Carles? Sí, estem en un bosc molt divers, no? Vull dir, veiem molt tipus d'arbres, Rodri. Matolls, també. Sí. Ara estaríem... Hi ha suros i predomina el pi. Igual que la lleterola, es diu lleterola perquè aquí veiem com comença a fluir la llet. T'has preguntat per què el pinatell es diu pinatell o el sureny es diu sureny? M'ho puc arribar a imaginar. Crec que fins... Sí, no? El pinatell perquè està a les zones de pins i el sureny a les zones de sur. Exacte. Què passa amb els bolets o amb aquest tipus de fong? El miceli, que he explicat abans, estableix relacions amb els arbres. En el cas dels pinatells rovellons, tenen més tendència a relacionar-se amb els pins, el cas dels retxos, surenys, més amb els suros. Què passa? Aquest miceli interacciona o s'uneix o fa una mena d'unions amb les arrels d'aquests arbres que s'anomenen microrises. Llavors, tots dos en surten beneficiats. L'arbre li dona al fong unes substàncies que per si sol no pot aconseguir i al revés. L'arbre aconsegueix altres substàncies que per si sol no pot aconseguir i li dona al fong. Ja que estem aquí, una problemàtica més gran que tenim a bosc és que no només trobem bolets. No, també trobem brossa. També trobem brossa. Però de moment, ampolla llauna, però allà veig 1, 2, 3, 4 pinatells. Doncs agafem-los, no? Anem-hi, no? 1, 2, 3... Ui, aquest petit, que són els que li agraden al meu fill, a la planxa, amb el julivert. Com ja he dit abans, vigilem a l'hora de tallar o arrencar
de no arrencar... Mira, un altre. Ha sortit un altre sota el mateix pinetell. De no arrencar el miceli i deixar-ho tot sempre ben tapat. Primer, perquè el que vingui després no sabrà si hi ha o no hi ha bolets. Aquí entraria una mica el joc del boletaire, no? Sí. I segona, per no malmetre la part subterrània del bolet. Aquestes hifes, aquest miceli. Doncs Rodi, què et sembla si seguim? Perquè jo m'estic començant a animar. Veig que ens va sortint bé la cosa. Jo em sembla que ja deixaré la secció perquè aquest ritme omplirem els dos cistells, el teu i el meu. Doncs Rodri, abandonem la càmera una estona i veiem a veure al final com queden els cistells i també ho ensenyarem als espectadors. Si la cosa va bé, si no, amb el cistell petit també estarem contents. Bueno, si no, jo d'anar a Llagostera al mercat, poder no ho veiem com a opció dolenta si no omplim els cistells. No, perquè jo per Tossa no aniré a comprar cap lloc, que ja ens coneixen massa. Doncs Rodri, deixem la càmera i anem a veure si trobem, vaja, més bolets. Doncs Rodri, ens acostem ja al final de la jornada d'avui. Hem passat un dissabte pel matí molt divertit, ens ho hem passat molt bé. Bueno, ens acostem a la jornada de final de gravació. Exacte, de dissabte no, dic de final de gravació. Ara deixem la càmera ja guardada i ara comença el bo, i ens emmerdem, ben emmerdats. Rodri, escolta, acabem de buscar els bolets, ja acomiadaríem aquí la secció, però abans vull que ens aclareixis 4 conceptes que m'explicaves mentre passejàvem i que ara vull que també l'audiència ho coneixi. Sí, 4 consells per boletaires que no està de més saber, que una mica són de sentit comú, però com diuen és el menys comú dels sentits, no? Llavors... Parlàvem de, per exemple, no? El cistell. Per què hem d'anar a buscar, o per què es recomana anar a buscar els bolets amb cistell i no amb una bossa? Sí, és molt més recomanable portar el cistell, perquè així la dispersió de les espores és molt més efectiva. Tu tens els bolets que van deixant anar aquestes espores per tot el tram de bosc on tu vas caminant. Quan tu ho portes amb una bossa de plàstic, aquesta dispersió no es produeix. Després, una altra pregunta que et volia fer, Rodri. Per exemple, si trobem un bolet que no el veiem del tot fi, què hem de fer? Aviam, el que hem de fer és només collir els bolets que coneixem. És important aquest concepte. Els bolets que no coneixem no els hem ni d'arrencar ni de collir. Primer, perquè, com ja sabem, hi ha bolets tòxics, i aquesta toxicitat depèn, pot produir-te un mal de panxa o pot produir-te la mort. Segona, hi ha més individus, hi ha més espècies, tant animals com vegetals, que sí que se'n poden aprofitar d'aquest fong o d'aquest bolet, encara que nosaltres no. Llavors, recomanable també, a vegades, mira, veiem un bolet, el collim i resulta que està un xic corcat o un xic malament. Recomanable netejar-lo a bosc. Els cucs que pugui tenir, els talls, deixar-los a bosc. És molt millor deixar-los a bosc que no llançar-los a les escombraries. Després una altra pregunta, Rodri, que t'ho he hagut de preguntar mentre anàvem passejant. Escolta, Rodri, això és un pinetell o és un rovelló? Hi ha una manera de diferenciar-los. Bueno, és molt fàcil i us ho ensenyaré. M'acosto aquí un moment. Tenim aquí el cistell preparat, aquí guardat. Pinetell i rovelló, ben macos. Sobretot la diferència de color. Pinetell... Alça una mica més, que la gent... Aquí. Pinetell, molt més ataronjat. Pot emanar també una mica de líquid taronja, tant pel tronc on el tallem com per l'himeni. I el rovelló és molt més color carn. Color vi negre, no? El color és carn i quan el tallem, i sobretot de l'himeni, més color vi. I, bueno, no sé si ho saps que diuen que si menges, i és cert que si menges molt de rovellons, després el pixat o l'orina és vermellós, és cert això. Clar, perquè la similitud la podem trobar, Rodri, quan els girem, no? Vull dir, quan els trobem... Sí que és cert que són bolets que són semblants, però un cop agafats, aviam, és obvi que un és molt més ataronjat i l'altre molt més color carn i en el tall tallat color vi. Rodri, doncs no sé si vols explicar alguna coseta més als espectadors, si no ho faré jo, i és que no només hem recollit bolets avui. No. Hem omplert 2 bosses de brossa. Sí, no hem estat tanta i tanta estona passejant i hem omplert 2 bosses ben bones d'ampolles de vidre, plàstic, de xaies. És una pena, És molt trist. Sí, certament és molt trist. No costa res, a part d'emportar-te les deixalles, si anem a caminar a bosc,
t'agafes una bossa i si trobes deixades pel terra te les emportes, encara que no siguin teves, i les teves per suposat, sí. Oh, i tant. Que hem trobat ampolles de fa anys, però hem trobat mascaretes. Exacte, hem trobat mascaretes i hem trobat llaunes de Coca-Cola que no fa ni anys ni mesos, Vull dir, no, ni setmanes. Exacte. Per tant, vaja, sé que els espectadors del Tot Plegat ho feu bé, però vaja, que cal cuidar també els nostres boscos. Un últim consell, ara que m'ha vingut al cap, també. Com he explicat abans, el fong, o sigui, el bolet és només la part del fong que veiem. Hi ha molta part soterrada. Important, no furgar amb el pal, amb la navalla, molt menys amb rasclet, encara que hi ha gent cada cop menys que encara ho fa, que és quan et carregues el fong. Si el que volem és tornar any rere any o setmana rere setmana als mateixos llocs que sabem de sempre, que ens han ensenyat els nostres pares, i trobar-hi bolets, hem de mantenir el fong, hem de tallar el bolet, enterrar la part, com ja hem dit, i així es mantindrà durant molts i molts anys i podrem venir a gaudir i recollir molts bolets. Doncs crec que acabaríem aquí i d'aquesta manera la secció. Anem cap al plató, Rodri, i després també podem animar els espectadors del Tot Plegat que en els comentaris de la publicació d'avui del programa ens ensenyin fotos dels bolets que han agafat durant aquesta temporada. Doncs sí, a veure si sí. Segur que n'han agafat més que nosaltres o poder nosaltres també hem triomfat avui. Compararem, no?, amb els comentaris. Bueno, jo crec que amb el rato que hem estat podem estar contents, no? Farem un vermut maco. Sí. Doncs moltíssimes gràcies, Rodri, per la secció de Natura que fem cada 15 dies i vaja, ens tornem a veure d'aquí 15 dies i ara marxem cap a plató. Sí, home, gràcies a vosaltres, que vagi bé. Doncs, com sempre, una interessant secció la que tenim amb en Rodri. Ja ha arribat el moment d'acomiadar el programa d'avui. Artur, Marc, acomiadem. Doncs res, jo com sempre dic que de moment estem fent bona feina, que la situació està millorant, que ara sembla que comença aquesta nova fase de desescalada. Ara són trams, no fases. Són trams, bueno, és veritat, són trams, com en Donald. I res, a poc a poc, anar passant endavant, que dolenta, anar passant endavant, anar millorant la situació, intentem arribar al Nadal el més sa i estalvis que puguem, i des d'aquí una vegada més de donar tot el màxim suport a totes aquelles dones que pateixen violència i des del Tot Plegat, més que mai junts sempre i molta força pel dia 25 de novembre, que és aquest homenatge i aquesta lluita contra l'eliminació de la violència de les dones. Molt d'acord amb les paraules d'en Marc i torno a reiterar els meus ànims en en Carmelo a la seva recuperació, que segur que ells dos també s'hi sumen. I res, que avui, dilluns, ja hi ha hagut aquest inici de desescalada, no? O digueu-li com vulgueu, Donald Trump i... Ostres, Marc, ha sigut bona, Us puc explicar l'acudit? Anem tard, que és tard. L'acudit d'en Donald Trump? Som-hi. És humor intel·ligent aquest, per tant, no sé si... Us imagineu que en Donald Trump tingués un germà que es digués Tiriti? Anem a acomiadar el programa, Artur. Va. I fins aquí, tossencs i tossenques, feu bondat, tingueu seny i, sisplau, sentit comú. Jo, com sempre, em sumo a les paraules, avui sobretot les d'en Marc, i també una part de les de l'Artur. I res, agrair-vos moltíssim la confiança. Sabem que els problemes de Televisió de Tossa encara no han cessat, que encara tenim problemes que a vegades l'emissió de Televisió de Tossa es talla. Estem esperant la famosa i preuada peça que els ha de solucionar. Vindrà abans o després de la tinta? Moltíssimes gràcies a totes i tots per seguir-nos i ens veiem dilluns que ve en un nou programa Tot Plegat. Moltíssimes gràcies.